busco tantes coses obertes al grau d'infermeria. Sí, ara la secretaria que t'informarà. Era important que vols anar a comunicar, aquí tenim la nova informàtica, i en general es pot fer l'anàlisi, les simulacions, la informàtica que hem ensenyat, i compartim amb altres espais de l'edifici, no només la reserva, sinó altres espais. I per exemple, hi ha la simulació, com veus, estan habilitats, perquè ara amb tot això del Covid, tot el campus està habilitat amb les noves mesures i senyalitzat corresponentment. I a la taula, si cap allà hi hauria la secretaria, que és el que com que hi ha la sanitat i l'educació de la poble i les sortides. Ara posem el paratès i el codi. M'acompanyes? Mira, aquesta porta de l'equipal. Gràcies. Hola. Busco les portes obertes al grau d'infermeria. Vale. Pues mira, una hora. Has salido la tercera planta. ¿Habéis instalado el computador? Sí. Gràcies. Hola, què tal? Hola. Doncs mira, aquí a la tercera comencen les imatges dels professors. A la dia de demà, que els vulguis donar la consulta, que s'arriba aquí i ho avís. I aquesta la part, i això no és part. Vale, gràcies. Hola. Benvingut i benvinguda. Som els primers d'arribar. Seguiu un vídeo i de seguida començarà la jornada. Gràcies. Bona tarda a tots i totes. Benvinguts i benvingudes a la tercera jornada de portes obertes de l'Escola Superior d'Infermeria del Mar. Avui us volem presentar la nostra escola i en concret el grau en Infermeria, però abans de començar crec que ens hem de presentar. Jo em dic Esther Insa i soc la directora de l'escola. I bona tarda a tots i totes. Com deia la companya, és un plaer poder-vos saludar en el dia d'avui. Jo soc l'Ariadna Gaells, actualment la cap d'estudis de l'escola, i com us deia l'Esther, la idea d'avui és poder-vos presentar tant l'escola com el projecte pel grau que tenim. Després us explicarem una mica l'escaleta, però que sapigueu que per les jornades hem intentat que us sentiu al màxim de propers i properes a nosaltres. Ens hauria encantat fer aquestes jornades i rebre-us a casa nostra, però malauradament la pandèmia no ho està permetent. Per aquest motiu veureu que hem volgut ser una mica imaginatives, originals, en aquestes jornades de portes obertes i oferir-vos un format en el que, de tant en tant, anireu veient algunes connexions, alguns vídeos amb companys i companyes que conformen l'equip de l'ESIMAR i que també us ensenyaran les instal·lacions com si estiguéssiu aquí. La jornada la farem en català, tot i que si ens feu preguntes en castellà intentarem respondre-les en castellà. I si teniu dubtes, perquè no s'entén alguna cosa, no ho hem explicat prou bé, sempre podeu anar al xat, que és aquest quadradet que teniu a la part superior dreta de la pantalla, i fer-nos preguntes per aquí. Tenim en el nostre equip, tenim a l'Anna, que la tenim aquí a la nostra dreta, no la veieu, però està aquí al costat, que estarà responent tots els dubtes que vagin apareixent. I també tenim tot un equip a l'altra banda que ens dona tot el suport informàtic perquè la jornada transcorri a l'èxit. Així mateix, també dir-vos que en aquesta ocasió ens acompanya una persona molt especial, que és l'Alba Larume, que la tenim, ara l'esteu veient que us saluda. L'Alba és una companya de tercer curs, una estudiant de tercer curs, i que avui ens acompanya també per poder-vos acompanyar en aquestes jornades de portes obertes i resoldre alguns dubtes i explicar la seva experiència. Així que gràcies, Alba, per estar aquí amb nosaltres. Sabem que esteu en un moment de presa de decisions, d'incertesa, de dir quin serà el meu futur professional, he d'escollir professió i no sé ben bé, m'agrada la infermeria i no sé o quina professió o quina escola, per quina escola decantar-me.
Aleshores, jo crec que l'Alba us podrà explicar, ella també està passant o ha passat el mateix procés que vosaltres i des de fa molt poquet i, per tant, crec que us podrà ajudar més que nosaltres, inclús. Doncs bé, amb aquesta presentació potser ja podem iniciar aquestes jornades de portes obertes i el que sí que ens agradaria és explicar-vos una mica l'escaleta que hem planificat perquè sapigueu què és el que us volem explicar avui. Com us dèiem abans, a l'inici el que volem és explicar-vos on se situa l'escola, quin és el seu context i, per tant, us explicarem on s'ubica aquesta escola dins l'ecosistema del PCMAT. Després us introduirem i us presentarem l'escola com a tal, i després ja anirem cap al grau en infermeria, que segur que és el punt on la majoria esteu més interessats i interessades. Avançarem pel pla d'estudis, per les diferents metodologies docents que utilitzem i també parlarem de les pràctiques clíniques, que sabem que sovint és una font de preguntes. Finalment, després també us volem explicar una mica quins són els eixos estratègics de l'escola, perquè veieu que no només fem docència, sinó que fem altres coses. I, per últim, oferirem una mica la part de la informació més administrativa, que sabem que també normalment és font d'alguns dubtes. Per acabar la sessió, el que ens agradarà és obrir un torn obert de paraula en el que aquelles persones que pugueu encara tenir dubtes, impressions o vulgueu compartir alguna cosa amb nosaltres, ho pugueu fer, ja sigui via xat o ja sigui encenent els vostres micros. Ens hagués encantat tindre-us aquí al davant i poder interactuar amb vosaltres cara a cara, però sabeu que la pandèmia no ho ha fet possible i per això, com deia abans l'Ariadna, hem preparat dinàmiques i vídeos per fer-ho més proper a vosaltres. La sessió està prevista que duri aproximadament 1 hora i mitja, però si vosaltres teniu preguntes o algú no es pot quedar fins al final, sisplau, dieu-nos-ho o envieu un correu electrònic i respondrem a aquells dubtes que tingueu, que si algú ha de marxar abans i no s'ha respost el seu dubte, d'acord? Molt bé, doncs dit això, ens agradaria començar aquestes jornades de portes obertes amb una activitat una mica interactiva. Nosaltres ara ja us hem explicat la nostra proposta, us hem explicat què hem vingut a fer aquí i el que ens agradaria és que ens compartíssiu una mica qui sou i els vostres dubtes. Llavors, som una quarantena de persones, segur que a la vora teniu un telèfon mòbil, una tauleta, un ordinador i el que ens agradaria és que participéssiu en aquesta petita activitat que us hem organitzat. Ara mateix en pantalla esteu veient una pantalla de la pàgina web de Mentimeter i el que us demanaríem és que entréssiu a la pàgina web menti.com, ho teniu aquí dalt a la pantalla, i poséssiu el codi que apareix 34382967. Quan entreu, us apareixerà aquesta pregunta que veieu en pantalla, que diu quins punts us agradaria tractar a la sessió d'avui. Llavors us animem a que ens digueu quines són aquelles qüestions que us agradaria resoldre durant la sessió d'avui. Aquells dubtes que dieu, ostres, no m'agradaria marxar sense haver resolt aquesta pregunta. Llavors us animem, donem uns minutets perquè aneu participant. Com que és la tercera jornada que fem de portes obertes, ja sabem quins són alguns d'aquests dubtes i els anirem resolent, però si ens els feu explícits, a nosaltres ens ajudarà. I així, mentre anem fent l'explicació, els podem anar incorporant i no us haureu d'esperar, en tot cas, fins al final, si no ho voleu. Aquesta és una de les dinàmiques que moltes vegades utilitzem també a les classes. Abans de començar, per saber quines són les impressions de l'estudiantat en relació a la matèria, en relació a l'activitat que s'estigui proposant, i per això la volíem també utilitzar avui. Veig que de moment ningú se'ns està animant. No sé si és per un tema d'indicacions, ho tornem a explicar. S'ha d'entrar a internet, a la pàgina web menti.com, tal com està explicat aquí dalt, i posar el codi, ja comencen a aparèixer algunes coses, posar el codi que apareix aquí en pantalla, de 8 dígits, 34382967. Ja ho veies tu, que les pràctiques era font de presentació. Veus? Aquesta és una clàssica, Diu, voldria saber quantes hores de pràctiques hi ha a cada curs i a quins centres fan. Fantàstic, doncs hi ha un apartat específic on expliquem el grau en infermeria on resoldrem aquests dubtes. Mira, quan comencen les pràctiques en els centres externs. Vale, perfecte, també ho resoldrem, això. Com es podria combinar el grau amb la feina? Un dubte bastant habitual. La asistencia a todas las clases es obligatoria, se pueden escoger menos créditos
el horario de clase siempre es el mismo. Cuando hay prácticas a la vez tenemos clases. Molt bé. Aquí ha vingut una persona ja molt preparada amb les preguntes. No, això està molt bé perquè vol dir que ja estàs veient, estàs pensant en la realitat que et trobaràs, no? I de dir, jo com ho puc fer? Exactament. O sigui, moltes gràcies. No sé com has dit la persona, però moltes gràcies. Sí, prenem nota i això ho explicarem, perquè en el moment que expliquem el pla d'estudis ens permetrà també explicar com s'ubiquen les assignatures, els horaris, etc. Mira, si vens el preu, sí, el preu també, però també si vens d'altra carrera, com està el tema de convalidació d'assignatures. És un tema teu, Sí, aquest l'explicarem en l'estona d'informació més administrativa per totes aquelles persones que ja heu fet uns estudis prèviament. La nota de tall, també una clàssica. També. Són en català totes les classes. Vale, també ho resoldrem. Sí. El preu dels crèdits, el preu de la carrera i el preu dels crèdits, d'acord? Tenim més preguntes cap a sota. Jo m'imagino que la pregunta de si totes les classes són en català és perquè deu haver algú que vol saber si, com que són bilingües, no? Doncs, el preu de la beca també. La beca dels centres adscrits, horari de les classes, convalidació des del grau superior. El grau superior, molt bé, perfecte. Creieu que aquest any pujaran les notes de tall? Aquesta és una pregunta d'opinió, Aquí ens estan fent. Parlarem de la nota de tall. Sabeu que la nota de tall és variable, cada any canvia i, de fet, canvia en funció de les notes de les vies d'accés, de les FAU, però en podem parlar de quina creiem que és la previsió. L'admissió de beques com l'admet, d'acord? Vale. Yo creo que ahora, con esta información, se brinda la oportunidad de que las prácticas encaradas en el interés del alumno, el tema dels itineraris, aquesta pregunta és molt interessant, perquè també explicarem, veureu que les pràctiques tenen un fil conductor, un itinerari i que permet anar picotejant una mica de tot. Convalidació d'algun crèdit per fer un grau superior de diagnòstic per la imatge i medicina nuclear, molt bé. O sigui, entenc que tenim persones que han vingut des de cicles formatius, des de graus superiors. Molt bé. Crec que amb això ens fem una idea dels dubtes. Hem pres nota de tot això? Ho anirem resolent? Si veieu que s'acosta al final de les jornades i no s'han resolt, ens ho recordareu via xat. Sí, però crec que hem pres nota de tot plegat. Llavors, ara que tenim aquesta pregunta resolta i ara ja estem animats i animades amb aquesta dinàmica, al principi sempre costa, trencar el gel, el que ens agradaria és que ens compartíssiu, ara ja sabem quins són els dubtes que teniu. Ara el que volem saber és qui us ha mogut, per què esteu aquí. Segur que tots i totes esteu aquí perquè voleu estudiar infermeria, això és una obvietat. Llavors el que ens agradaria saber és quina paraula us ve a la ment quan penseu en estudiar infermeria, en ser infermers i infermeres. Cuidar, home, un clàssic, És que si no està aquesta també... Seria complicat, això. Exacte, sí. Segurament no hi ha res que ens identifiqui més que el cuidar. Home, és el que ens dediquem, no? Ens dediquem a cuidar i, per tant, perfecte. Però segur que hi ha altres paraules que us venen a la ment. Acompanyar i ajudar. Jo crec que si ens donessin allò, €1 per cada vegada que surten aquestes paraules, però que bé que surtin, i tant. Acompanyament, que es va fent més gran l'acompanyar, perquè això vol dir que hi ha més persones que l'estan posant, Home, això és molt positiu, perquè vol dir que les persones que volen fer infermeria s'identifiquen amb això. Exacte. Ja no és només la professió, sinó que tots i totes vosaltres identifiqueu amb això, recolzament. Molt bé. Segur que encara sortirà alguna més, Segur. Em puc imaginar aquí la gent a darrere la pantalla buscant la paraula perfecta. No és fàcil, una paraula definir-ho. Home, i més ara, en aquests temps que les infermeres estan fent tantes coses, no? Amb el temps de pandèmia i que, a més, ens ha donat tanta visibilitat al de la Covid, doncs és molt fàcil, no? Parlar d'empatia, d'ajuda, de comunicació, d'acompanyar, ja ho dèiem aquí també, d'ajudar. Vocació. Imagina't, vocació i ajudar també, no? Jo crec que defineixen bastant bé la professió i ens fem una idea de com la veieu, vosaltres. Molt bé, jo potser ja continuaria i segur que continuem. Ens ha ajudat a conèixer-vos una mica més, malgrat no ens puguem estar veient. Doncs anem a continuar. Ara que ja ens hem conegut les dues parts una mica, anem a començar i, com us dèiem, anem a començar a presentar-vos on som.
Exactament. Anem a parlar una mica de l'ecosistema de Parc de Salut Mar UPF, més que res perquè entenem que vosaltres, que esteu ara, com dèiem abans, en el punt de decidir, heu de saber en quina institució, per quina institució apostareu, no? I si és la nostra, si és aquí, doncs heu de saber que quan algú s'inscriu a l'escola i és admès en ella, no només ve a una escola, ve a un ecosistema, que aquest ecosistema està format per la formació, per la docència, de l'escola, igualment de l'Institut Bonanova, que també participa i forma part d'aquest ecosistema, però també en la recerca, perquè tenim aquí al costat l'IMIN, que és l'Institut d'Investigació Biomèdica, i el TRBB, el Parc de Recerca Biomèdica, i també tot el que és l'assistència, perquè dins del Parc de Salut Mar hi ha molts centres assistencials. Tenim l'Hospital del Mar, però també tenim el CUAPS, també tenim centres sociosanitaris, i l'Hospital de l'Esperança, d'altres centres, i en conjunt, tots ells, tots aquests centres docents de recerca o investigació i assistencials, formen aquest ecosistema. I això és important? Doncs sí, és important, perquè no massa centres, per dir que molt poquets, tenen aquests tres pilars junts en una mateixa institució. Aleshores, nosaltres, a part d'això, també estem adherits a la UPF, perquè som un centre adscrit a la UPF, que és la universitat, d'acord? Com a Parc de Salut Mar, doncs penseu que és públic, és una institució pública, i la Universitat Pompeu Fabra també és una institució pública. Quan vosaltres aneu a fer pràctiques als centres, veureu que moltes vegades us tocaran centres del Parc de Salut Mar i també d'altres vegades externs. Això vol dir que tindreu l'oportunitat de fer pràctiques en centres públics, que són els nostres, molts d'ells, i també privats. I així podeu veure les diferències entre uns i els altres. Inclús no només d'atenció, la gestió o d'estructura. Pel que fa a la universitat, com dèiem, nosaltres no som una universitat pública, som una universitat adscrita a la pública. Això vol dir que tenim una sèrie d'avantatges i també d'inconvenients. Però seguim els valors de la Universitat Pompeu Fabra, que els teniu aquí, llibertat, democràcia, justícia, igualtat, independència i pluralitat. Per què? Doncs perquè seguim també els objectius que té la Universitat Pompeu Fabra, que són formar professionals i ciutadans responsables i compromesos, evidentment, amb el valor del civisme i contribuir al desenvolupament de la investigació. Penseu que la Universitat Pompeu Fabra, el primer centre que va crear, va ser el 1990 i es va crear a Balmes, al carrer Balmes, aquí de Barcelona, que molts de vosaltres segur que coneixeu, heu passat pel davant. Després va baixar el següent centre, ja va ser a Drassanes, i després ja va vindre cap a la Barceloneta, que és on estem ara, i tota la part aquesta de la costa barcelonina. Aquest moviment que ha fet des de Balmes fins a la Barceloneta no ha sigut casualitat. La universitat s'ha mogut, ha posat la universitat als emplaçaments a zones on volia promoure una reformulació, una renovació de l'espai urbanístic. I això és molt interessant perquè com ho ha fet la ciutat? Aquesta renovació i no sé com dir-ho, una actualització... Desenvolupament. Un desenvolupament, exacte, aquesta és la paraula. Gràcies, Ari. Doncs com ho ha fet aquest desenvolupament? Doncs a través del coneixement. I això, aquest és el valor fonamental que té la universitat dins la ciutat. Per tant, com a resum, formem part del Parc de Salut Mar, però també de la Universitat Pompeu Fabra i físicament estem situats al Campus Mar. Al Campus Mar no només estem nosaltres, també tenim medicina, tenim biologia humana i fisioteràpia. Això dona unes característiques a aquest entorn, a l'edifici i al seu moviment de la gent peculiar. Us hem de dir, i l'Alba ho reafirmarà també, que clar, ara amb la pandèmia no hi ha gent, no hi ha estudiants, estem només direcció i poqueta gent més, i això, aquest moviment no es nota, però es preveu que al setembre, si les mesures es flexibilitzen, tornem a la presencialitat i tornem a tindre aquesta vida universitària que tant busqueu quan us entreu dins la universitat. Dins d'això, el nostre propòsit, què és el que volem? Mireu, nosaltres el que volem és millorar l'atenció de la salut del ciutadà. I com ho fem? A través de formar els millors professionals.
a través de formar amb cures que siguin innovadores i de qualitat. Això no es fa d'un dia per un altre, això ho anem fent de manera progressiva i per això la investigació és tan important, perquè ens permet aquesta actualització constant. Evidentment, també volem participar del perfeccionament continu a nivell científic, però també tècnic i humà. Aquí els valors entren en joc, perquè aquest tracte, aquest caliu que dona la infermera, que és característic, doncs això també s'ha d'aprendre a donar-lo. I el que volem ser referents en investigació, en innovació, en excel·lència. En què? Doncs en l'ensenyament de l'infermeria, aquest és el nostre propòsit. Aleshores, la identitat, com us dèiem, us donarem coneixements, intentarem facilitar tot aquest coneixement i que entreneu les habilitats perquè sigueu competents, però també dins de cada activitat que nosaltres fem hi ha els valors de la institució i aquests valors doncs tenim el respecte, tenim la integritat, tenim l'ajuda, que teniu dit al principi, aquesta relació d'ajuda. Tenim el compromís, també, el compromís amb la professió. També tenim el diàleg. Ens hem d'aprendre a comunicar. No necessitem, no hem après així, per arte de màgia, hem d'entrenar-ho. Hem d'aprendre a comunicar-nos, a relacionar-nos d'una determinada manera, a escoltar-nos. I el treball en equip, evidentment. Per nosaltres el treball en equip és fonamental, no treballem sols. Estem dins d'equips multidisciplinars on hi ha metges, on hi ha infermeres, però també nutricionistes, fisioterapeutes, tècnics. Per tant, hem d'aprendre també a treballar en equip. I dit això, jo crec que ja podem entrar en l'infermeria. Ja he fet el context i la part més farragosa. Jo crec que ja ens hem ubicat, ara ja tothom sap on està l'escola i anem a entrar en el grau d'infermeria. Però, abans de començar, ens agradaria que l'Alba no ha participat en el Mentimeter. Llavors ens agradaria que ens expliqui, Alba, tu per què vols ser infermera? Bueno, hola a tots, que no havia dit res. Doncs jo principalment vaig decidir ser infermera per problemes de salut de casa que em van fer entendre la realitat que es viu dins dels hospitals i el que és realment ser infermera. I és que realment va ser pura vocació, ho vaig descobrir bastant tard perquè mai havia tingut clar què volia fer en el meu futur i a primer de batxillerat vaig decidir-ho. Sí que entenc com deveu ser vosaltres, al final és un moment on heu de prendre moltes decisions i és molt complicat, però principalment vull ser infermera per ajudar, per poder estar amb la gent, que a mi m'agrada molt poder cuidar la gent i estar amb ells, fer nous vincles i no sé, per formar part de la gestió sanitària, que també tenim una joia i no ho sabem. I no sé, és bàsicament això. Doncs moltes gràcies, Alba. És un gust poder-te escoltar-la perquè fixa't que tu mateixa també hi has tret algunes paraules que les persones que ens estan acompanyant també anomenaven, com aquesta voluntat d'ajuda. Quantes persones ens hem trobat a vegades en situacions en el passat que ens han fet estar en contacte amb la salut, amb els hospitals i que això han remogut en nosaltres alguna cosa i han fet que ens hi vulguem dedicar. Per tant, segur, Alba, que el teu relat ha fet connectar amb moltes de les persones que ens acompanyen. I gràcies per dir-ho. Val la pena dir que l'Alba és la delegada de tercer, que no ho hem dit abans. Per tant, l'Alba està molt vinculada també amb la representació del seu grup classe. Després ho veurem, però ens interessa molt que l'estudiantat en aquesta escola pugui participar del propi funcionament de l'escola, no només de la docència com a persones que reben la docència, que reben l'aprenentatge, sinó com a elements actius en aquesta millora que volem aconseguir de l'escola. I l'Alba és una de les persones que ho fa, ja sigui sent la representant del grup de tercer curs, com també participant d'alguna comissió que després ja ho direm, això també, Alba, ja ho direm. També, Diana, em permeteu dir una cosa, que crec que tots els que esteu aquí sou molt valents d'haver decidit venir avui aquí i de cantar-vos potser per la infermeria, més que res perquè amb la situació que hem viscut aquest últim any no és gens fàcil saber el que és ser infermera i no sé, que ho veig molt maco per part seva. I tant que sí, i tant que sí. Doncs gràcies, Alba. Jo crec que ara anem a començar a explicar el grau després d'aquesta explicació més vivencial, que segur que ens ajuda molt més a connectar. Anem a explicar aquest grau en infermeria que fem a l'escola, no?
I per fer-ho, abans de començar, abans d'explicar-vos exactament què és aquest grau en infermeria, el que us volem dir és com el fem, per què fem, quin és el nostre propòsit a l'hora d'oferir aquest grau en infermeria. I el que fem és que la nostra premissa, la nostra base és que tu ets al centre. L'estudiantat sempre és al centre. I què vol dir això? Això és un eslògan que pot quedar prou bé, però intentem dur-lo a la pràctica perquè intentem que totes aquelles decisions que es fan de cara a millorar l'aprenentatge de l'estudiantat estiguin pensades en allò que és millor per aquest estudiantat. I ara ho veurem, com ho fem, però quan diem que tu ets al centre, que tots i totes vosaltres esdevindríeu al centre, vol dir això, que quan pensem en quines són les millors metodologies, quins són els millors continguts, com ubicar les assignatures, quins són els millors centres, ho fem perquè vosaltres esdevingueu aquests professionals referents que abans l'Ester mencionava. I com ho fem tot això? Com ho fem aquesta docència, aquest grau en infermeria? Doncs primer de tot formem cuidant. Abans l'Ester us comentava que el nostre propòsit, la nostra missió és millorar la salut de la població i que ho fem a través vostre, a través de formar professionals que siguin competents, que siguin responsables, que puguin ser ciutadans compromesos amb la salut de la població. I el que sabem és que si nosaltres tenim cura, cuidem el nostre estudiantat, aquest estudiantat després, quan esdevingui professional, ho farà en els entorns en els que estigui. Per tant, per això per nosaltres és molt important tenir cura d'aquests entorns d'aprenentatge que generem a l'escola. Ja sigui tenim cura de l'equip, del propi equip de professionals que formem part de l'escola, com, lògicament, tenim cura de tots i totes vosaltres. D'altra banda, com ho fem també? Doncs intentant dur a terme una pràctica basada en l'excel·lència. Això vol dir que som els millors, que som excel·lents? Doncs probablement no. En tot no. En tot no. Seria molt optimista. Sí, exacte. Però el que sí que vol dir és que constantment intentem cercar la millora contínua, que no ens aturem. Per nosaltres no existeix el punt i final, sinó que sempre estem en un canvi constant en el que intentem cercar quines són les millors estratègies docents, quins són aquells continguts que estan més al dia, i ho fem mitjançant l'actualització constant del nostre equip. La idea, lògicament, és que la formació que puguem oferir al nostre estudiantat estigui actualitzada i que ens porti al tercer punt, que és un aprenentatge significatiu. Què vol dir això? Nosaltres, mitjançant la formació que oferim, el que intentem és que hi hagi molt poca diferència entre allò que passa dins l'escola i allò que us trobeu després en els centres de pràctiques i que finalment us trobareu quan ja sigueu professionals de la infermeria. Per nosaltres és molt important que hi hagi una transparència molt clara entre allò que s'aprèn a les aules i allò que després vivenciareu en les vostres pràctiques, que no hi hagi decalatges, que no hi hagi desactualitzacions. Per tant, aquesta pràctica basada en l'excel·lència, en la que constantment ens estem actualitzant, ens permet precisament que aquest aprenentatge sigui significatiu. I aquest aprenentatge, lògicament, perquè sigui significatiu, no podria ser només de coneixements. Actualment tots anem amb un telèfon a la butxaca, que si li pregunto qualsevol cosa m'ho sabrà resoldre. Per tant, el que volem no són professionals que sàpiguen moltes coses, molts continguts, sinó que siguin, que sobretot tinguin habilitats, però sobretot tinguin actituds, tinguin valors. Abans l'Ester parlava i explicava els valors de l'escola. Per nosaltres no només són uns valors que volem que tingui l'escola, sinó que són uns valors que volem transmetre en aquesta formació. Perquè el dia de demà esdevingueu professionals capaços de treballar en equip, que sigueu respectuosos, capaços de comunicar-vos des del respecte, etc. I per això treballem no només per l'adquisició de coneixements i habilitats, sinó que per l'adquisició de competències. I com tot això, ara ja ho hem parlat molt a nivell genèric, però segur que molts i moltes de vosaltres dieu, vale, sí, però això com ho aterrem, com ho fem? Doncs, lògicament, una de les maneres de fer-ho és a través de la innovació i l'ús de les TIC com a motor d'aprenentatge. És ben sabut que la tecnologia està aquí per quedar-se i avança a marxes forçades. Per tant, per nosaltres és important que la tecnologia entri a les aules i que sigui una estratègia més d'aprenentatge i que ens ajudi a millorar. I és per això que el nostre equip docent es forma constantment amb eines digitals i intentem portar-les dins de les aules perquè ens ajudin en aquest aprenentatge significatiu. D'altra banda, un dels altres elements per nosaltres tan rellevants és veure l'aprenentatge com una estratègia col·laborativa. Abans us explicàvem que un dels valors de l'escola és el treball en equip. Clar, probablement mai no heu trobat un hospital que el porti només una persona. Al contrari, els hospitals estan plens de professionals de molts tipus,
des d'infermeria, auxiliars d'infermeria, fisioteràpia, nutrició, medicina. Tenim tot tipus de professionals, saladors, personal de neteja, el que hi vulgueu posar. Per tant, per nosaltres, el treball en equip és important i el treball en equip sabem que s'entrena. Ningú neix ensenyat a treballar en equip, al contrari, és molt complex treballar en equip adequadament perquè requereix saber-nos comunicar, saber-nos escoltar, saber comprendre, saber negociar, prendre decisions. Per tant, intentem que l'aprenentatge que fem a l'escola també serveixi per entrenar aquest tipus de competències. Gestionar l'error també. I tant. Quan ens equivoquem, home, com ens sentim? Doncs molt malament, no? Doncs aprendre a gestionar aquest error i l'error de l'altre. Exactament. I per tot això ens agradaria compartir amb vosaltres, ara us hem explicat una mica per sobre, però segur que encara hi ha algú que diu però jo ho vull veure més aterrat, això. Llavors, us compartirem amb vosaltres les presentacions de 4 docents de l'equip que us explicaran de primera mà el que han fet durant aquests mesos de confinament per tal de dur a terme aquest tipus de formació a l'estudiantat que estava a casa. Anem a connectar amb l'equip docent. Hola, mi nombre es María, soy enfermera de la UCI del Hospital del Mar y también trabajo como docente en ESIMAR. El objetivo que tuvimos al plantear esta actividad fue la de poder sumergir a los estudiantes de forma virtual en una UCI y que fuesen ellos y ellas los que pudiesen vivir lo que siente una enfermera al estar en esta unidad. Os comparto un poquito el vídeo de la experiencia para que lo podáis ver. El objetivo era que el estudiante pudiese ver lo mismo que está viendo una enfermera en la unidad. Y doy paso a mi compañera Ana para que siga presentando. Hola, buenas a todos. Yo soy Ana Molina, soy enfermera del Servicio de Urgencias del Hospital del Mar y además también soy docente en la Escuela Superior de Enfermería del Mar. En una de las asignaturas de la que soy docente en enfermería de la persona adulta, una de las innovaciones que hemos desarrollado ha sido este curso virtual, como se ve en la pantalla, cuyo objetivo era trabajar los cuidados enfermeros en un contexto urgente a través de trabajo en equipo y el pensamiento clínico. Pues enseño la pantalla donde se podían ver las distintas etapas de trabajo. La idea era ir pasando de una etapa en otra, lo podías, para poder llegar al final debías pasar con las anteriores y en este espacio de aquí tienen un dispositivo tablet para poder consultar toda la información relativa a los casos. Os pongo en este caso el final para que podáis ver un poco cómo llegaban en equipo a la última etapa. De forma que una vez llegarán todas y todos la recompensa, el reconocimiento de haber llegado al final del ciclo. Aquí podéis ver una de las formas en las que se nos ha ocurrido salvar las distancias y potenciar la tutoría. Y con esto doy paso a mi compañera Marusa. Hola, soc la Montse, soc professora de l'assignatura de primera, estructura i funció, en la que estudiem les bases de l'anatomia i fisiologia de les figures infermeres. Aquest any, per assolir els coneixements en l'entorn virtual, hem desenvolupat diferents metodologies, com la realització d'infografies, com aquí veieu, que hem estudiat diferents temes de l'assignatura, i la gamificació, amb la que hem aconseguit reforçar les competències del treball en equip i del lideratge. Aquesta activitat va consistir en una mena de passapalada, a la que aquell dia anem jugant, i consistia en un concurs de preguntes en què cada equip tenien que donar resposta a continguts que havien treballat durant tot el trimestre. Ens va servir per repassar, però també sobretot per aprendre jugant. I per si voleu provar, us proposo una pregunta. Amb l'EI, professió amb que la seva base és la cura de les persones i que és la millor professió del món. Sabeu que és infermera. Y lo pasa a Laura. Hola, soy Olga Rodrigo, soy la profesora de pediatría de ESIMAR en la asignatura que se cursa en el segundo año del grado de enfermería. Y os voy a presentar un proyecto de innovación docente que hemos llevado a cabo este curso académico.
aprovechando que tenemos un convenio de movilidad internacional con la Universidad Juan N. Corpas de Colombia, hemos preparado un Collaborative Online International Learning, que es una metodología de enseñanza-aprendizaje donde estudiantes de 2 universidades en equipo internacional dentro de una misma asignatura llevan a cabo un mismo trabajo. Concretamente, estos estudiantes han tenido que trabajar en estos grupos el cuidado del niño con cardiopatía congénita compleja. El hilo conductor de todo este proyecto para incorporar la visión transcultural ha sido la película Johnny King. A lo largo de las 3 semanas que han trabajado juntos en aulas virtuales de forma sincrónica pese a la diferencia horaria, han ido generando diferentes productos tecnológicos para prestar cuidado a estos niños y a estas familias, como por ejemplo pues, la elaboración de libritos de consejos para la salud, infografías. Cada grupo internacional de estudiantes tenía que articular todos los retos, todos los productos resultantes de cada reto en una página web. Y se ha escogido la mejor página web que en breve será presentada al 24 Congreso de Estudiantes de Enfermería de España. El objetivo de estos proyectos es fomentar la movilidad internacional presencial, pero también virtual, porque no vivimos en un mundo globalizado. Moltes gràcies a les 4 companyes, a la Olga, a la Montse, a l'Anna i a la Maria, per aquesta breu explicació del que han estat fent aquest any. Com veieu, malgrat la distància, les limitacions de la virtualitat, el que hem intentat és que la docència fos molt propera, que hi haguessin activitats interactives i, de fet, quan vam gravar aquest vídeo, la Olga, que és la docent que parlava al final amb aquest projecte de Colòmbia, aquest projecte tot just acabava de finalitzar, però hem de dir que des que va finalitzar, des que vam gravar aquest vídeo fins ara, l'estudiantat va poder presentar aquest projecte en un congrés i a sobre van guanyar. Vam guanyar el premi a la millor comunicació oral. Exactament, és a dir, que ha estat una experiència que la veritat ha estat un orgull per l'escola perquè l'estudiantat no només ha pogut tenir una experiència conjuntament amb una universitat de Colòmbia, sinó que a més n'ha pogut fer difusió en un congrés amb altres institucions, donar-hi visibilitat i han tingut a sobre el reconeixement que de ben segur mereixien per tota la feina feta durant el trimestre. També val a dir que tots els processos, totes les gamificacions que heu vist amb l'Escape Room, amb el passapalabra que deia la Montse, han estat activitats que hem anat fent precisament per gamificar la docència, fer-la més accessible i contribuir en aquest aprenentatge de tots i totes les persones que estan estudiant amb nosaltres. Clar, amb tot això ja heu vist què fem a les aules. A les aules intentem utilitzar metodologies innovadores, combinem també sessions plenàries, hi ha contingut que a vegades s'ha de donar. Però clar, abans d'anar a les pràctiques segur que molts i moltes us pregunteu, però on entrenem? Abans d'anar al directe, on entrenem? I això ho fem a la simulació. Per tant, la simulació clínica per nosaltres és una metodologia per l'entrenament de totes aquestes habilitats i competències que us esmentàvem abans. Sí, aquí podem dir moltes coses perquè entrenem moltes habilitats tècniques i no tècniques. Perquè d'habilitats tècniques, que ja d'entrada al primer curs, les teniu gairebé totes. Ens feu com uns 28 o 30 habilitats tècniques. Això vol dir que és des de fer el llit del pacient, la higiene, col·locar un catèter, una sonda, mobilitzar el malalt. L'Alba podrà dir moltes més que jo. Aquestes són les més bàsiques, potser, però al final acabeu fent cures de traqueotomia, ventilació mecànica invasiva i no invasiva, un catèter central. És a dir, hi ha moltes tècniques que s'han d'aprendre i aquí les comenceu a aprendre ja des del principi i després les aneu relacionant amb la teoria i ja penseu en la seva comprensió. Això és el que fem, això és el que diem la simulació de zona 1, que sobretot ho fem a primer i són les tècniques, però també practiqueu a través de casos que extraiem de la vida real, situacions que passen als àmbits hospitalaris o a l'entorn de salut, els portem aquí a una aula especial, que és l'aula de simulació. Tenim diverses aules de simulació, però els posem allà i vosaltres practiqueu com si fos una situació real. I aquí es posen en pràctica no només les habilitats tècniques, sinó també les no tècniques, el que dèiem, el lideratge, la comunicació, presa de decisions, que costa prendre decisions a vegades. Què faig primer?
Li poso la monitoritzo o li poso la medicació? Bé, doncs això has de prioritzar. Has de fer la valoració del malalt, has de fer moltes coses. Doncs això ja és la simulació de zona 2 i ja comenceu a fer-ne a segon curs. I ja de segon ja és gairebé fins a quart, això és el segon i tercer. A tercer afegim una altra activitat que són les simulacions amb equips multidisciplinars. Que aquí, com que us hem dit abans, que tenim medicina i tenim altres companys com els auxiliars dels tècnics auxiliars, en grups d'infermeria, doncs el que fem és que aquests 3 col·lectius us posem un cas i treballeu com treballaríeu a la vida real. Treballem tots en conjunt, en equip, doncs aquí ho fem així, també entrenem d'aquesta manera. Penseu que totes aquestes simulacions, des de la zona 1 a la zona 3, són simulacions que estan en entorns segurs. Això vol dir que no us passa res a vosaltres si us equivoqueu i, evidentment, el pacient tampoc. Perquè el pacient... Digues. Que anava a dir que això just que estàs dient, no només ho has pensat tu. Ah, no? No. Qui ho ha dit? Sabies que l'Alba també ho està pensant? No em diguis. Sí, mira, doncs ho expliqui ella millor. Mira, l'Alba et diu, sabíeu que la simulació és el millor lloc per equivocar-se? Què em dius, Alba? Ara ens podem equivocar? No, això és tal com heu dit vosaltres. Realment, simulació és el millor lloc on ens podem equivocar, més que res per garantir tant la nostra seguretat com la seguretat dels nostres pacients, no només els pacients que podem atendre a les simulacions, sinó al final els pacients que ens trobarem el dia que sortim a l'hospital. I tant deien, tant l'Ester com l'Ariana, l'espai de simulació és de les millors coses que té l'escola sense cap mena de dubte, perquè des de primer que fas totes les tècniques, o sigui, des de, el que hem dit, des de catèters, higienes, sondes nasogàstriques, tot, ho toques tot, però a més et donen la confiança, tot el professorat, de que sempre que vagis a realitzar una tècnica no passa res si t'equivoques. El lloc per equivocar-se és l'aula de simulació, perquè fins que no tens per la mà aquesta tècnica, al final, si tu arribes a l'hospital i no domines, també la inseguretat que comporta això és pitjor. Aleshores, quan tu ja has fet aquesta activitat i has practicat diversos cops, una vegada surts a pràctiques i vas a la realitat, ja estàs molt més segur i no tens aquestes inseguretats de l'ostres, ho faré bé, ho faré malament, i això és com un punt molt positiu a les simulacions. A més, també al final és el lloc on practiquem les nostres habilitats i les nostres competències i on hem de demostrar que som capaços de poder dur a terme això i de manera segura. A més que tal com deien, si fas pràctiques de l'entorn hospitalari, entorn d'atenció primària, fas tècniques, després et trobes amb casos on també hi venen actors, que tu pots interactuar no només amb un ninot, que sí que és veritat que tu has de fer com aquesta realitat fictícia de que el ninot realment hauria de ser una persona, però a més interactuar al final amb actors també et fa que no t'ho prenguis tot tant com una broma, sinó que realment hi ha gent que no només és els processos d'instruments, o sigui, de punxar, d'embenar, sinó que també al final, com a infermeres, hem de connectar amb la persona i hem de poder establir uns vincles i ser empàtics, que al final també l'empatia és un valor de la infermeria i que l'hem de dur a pràctica cada 2 per 3, així que és un lloc on pots tocar tot per després entendre el que et trobaràs a la realitat i estar una mica segur i dominar el que estàs fent. Doncs moltes gràcies, Alba, per aquest relat. Que important és sentir-se segur, Doncs sí, perquè moltes vegades una cosa és el que passa aquí, però quan te'n vas a la realitat, a les pràctiques, et trobes amb el pacient de carn i ossos, no? I és realment quan t'agafen tots els dubtes i totes les pors. No sé si és així, Alba. Sí, clar, quan estàs punxant a un ninot, allà el ninot no es queixa i no fa res, però quan vas a la realitat i et trobes que al final no només és la tècnica, sinó també és la persona amb qui interactues, al final és això, tenir-ho per la mà et fa estar molt més tranquil, perquè al final no tampoc, si estàs en un entorn de pediatria i has de posar una via, no és el mateix posar una via a un bebè que està a l'entorn de simulacions, que està allà amb els pares, amb la família, que t'està mirant, que el bebè està plorant, que tens la pressió de la infermera, que estàs tots allà, doncs, al final és sentir-te segur amb el que estàs fent i quedar-te tranquil amb això, que almenys saps el que estàs fent i ho domines. I que important és gestionar les emocions en aquests entorns, perquè, clar, quan estàs en l'entorn de pràctiques et pots trobar un pacient trist, amb un pacient amb dolor, un pacient que pateix, un pacient que està sol, en moltes situacions molt complicades, no? I hem de saber diferenciar les nostres emocions de les del pacient i gestionar-les, i gestionar la situació.
així que no és fàcil. I el que fem és tot això que us estem explicant, que ja veieu que no és només posar una via o un catèter, el que sigui, sinó que és gestionar tota la situació que es dona. I això ho practiquem a l'aula, d'acord? Fixeu-vos que en aquest entrenament, com m'explicava l'Alba, doncs no només estem treballant amb un maniquí, que com deia l'Alba molt bé, el maniquí no fa res, no es queixa, però quan incorporem actors, que són actors professionals, que col·laboren amb nosaltres, el que fan és posar aquesta part més d'humanisme, no? I és amb qui podem entrenar totes aquestes competències. Entrenem a comunicar-nos, veiem la reacció que té la persona, no? Per tant, aprenem també a escoltar. Per tant, aquest entrenament d'habilitats i de competències el fem combinat entre aquells elements més tècnics i també aquests elements més relacionals que els aconseguim amb l'equip d'actors i actrius que ens acompanyen. I una cosa també que si em permets afegir és la importància de l'entorn. I tant. Perquè moltes vegades el que deia l'Alba, et costa ficar-te en el cas, en situació, perquè clar, si estàs a l'aula no estàs a l'hospital, llavors estàs a ficar en situació i el que fem aleshores és que tenim unes aules recreades com si fos una habitació d'hospital o com si fos el domicili d'un pacient a casa seva, d'un usuari, o a un centre d'atenció primària, o moltes vegades també, si és una simulació en emergències exhospitalaris, ho fem al carrer, en entorns a fora de l'escola, per recrear un entorn el màxim real possible. I això ens ajuda a ficar-nos dins la situació, en el cas, i actuar de la manera que actuaríem a la realitat. I després això et permet, a través del debriefing, que crec que ve ara, que és la reflexió, que ens du després d'aquest cas, doncs veure què has fet bé, quines coses pots millorar, i incorporar aquests canvis sobre la teva pràctica. Com podeu veure a la imatge, per aconseguir aquest realisme també intentem que l'estudiantat entri dins d'aquesta escena. Veieu que tothom està uniformat, com si anés a l'hospital i, a més, comptem amb un equip de simulació, un equip de professionals que estan formats en aquesta metodologia, lògicament, i que aconsegueixen generar aquest clímax de realisme preparant inicialment l'escena, però també preparant l'equip, preparant el grup per tal de poder dur a terme l'activitat i acompanyen en tot aquest procés perquè es pugui desenvolupar amb el màxim d'èxit. I un cop tenim la simulació, aleshores ja podem anar, anem a entrenar, ens anem a les pràctiques. Suposo que amb això ja esteu veient això de l'aprenentatge significatiu, no? Que al principi parlàvem d'aquesta transferència, hem passat per les aules, hem anat a simulació, ara hem entrenat, com deia l'Alba, ja ens sentim més segures, ens veiem preparades, ens anem a pràctiques. I a pràctiques, què fem a les pràctiques? Doncs a pràctiques ens anem a diferents unitats, a diferents serveis. La idea és, lògicament, fer un itinerari mitjançant el qual a les primeres pràctiques són en unitats de menys complexitat, en el que el rol de l'estudiantat és més d'observació, d'estar atents, de dur a terme procediments més generals i en la mesura que anem avançant en els cursos ja anem trobant-nos unitats de més complexitat fins a arribar a quart curs, que ens n'anem a urgències, ens n'anem a la UCI, ens n'anem a centres de salut mental, a centres penitenciaris, per exemple. Clar, quan parlem de complexitat ens estem referint a complexitat tècnica, tecnificada, perquè tot pacient ja és complex en si mateix perquè té una realitat al seu voltant i l'hem de conèixer. Per tant, cada pacient té la seva complexitat, però sí que és cert que comencem per centres o unitats on hi ha menys tècnica i hi ha menys instrumentació i cada cop anem incrementant aquesta complexitat a mesura que adquiriu més coneixements i més habilitats. Clar, no podem posar primer curs pràctiques a la UCI perquè és que no podem, és que és impossible, no sabríeu ni per on començar, no? Aleshores, primer comencem per centres sociosanitaris, després ja aneu a unitats d'hospitalització bàsica, que pot ser unitat de cardiologia o hematologia, gestió, medicina interna, cirurgia, etc. I també centres d'atenció primària. I això passa a segon i a tercer curs. Dins d'aquests centres pot ser que hi hagi alguna unitat que hi hagi pràctiques a pediatria, a unitats de pediatria. I també, després, a quart curs, ja és quan passem a les pràctiques en serveis especials com la UCI, quiròfan, materno, urgències, pràctiques a cures pal·liatives, gestors de casos, centres penitenciaris, etc. En tot aquest itinerari hi ha centres que són privats, hi ha centres que són públics, n'hi ha alguns que són del PCMAR, d'altres no. Per tant, no només es tracta de veure unitats diferents, sinó que també el que volem és que veieu entorns diferents, centres diferents, perquè podeu copsar també quines diferències hi ha entre un centre públic, un centre privat, un centre més gran, un més petit.
Per tant, us emplacem en tot aquest camí que fareu a fer aquesta variabilitat, de fer aquest itinerari en diferents centres, en diferents ubicacions, per tal que al final aquesta formació que rebeu sigui de generalistes, d'infermeres generalistes que pugueu treballar en qualsevol àmbit. Una de les preguntes que ens feien era quins centres tenien pràctiques, no? Doncs mireu, com deia l'Ariadna, doncs tenim centres per la salut mar, doncs tenim l'hospital, tenim el fòrum, exactament, també tenim l'Hospital de l'Esperança, el Quart Peracamps, també tenim el centre el Mira, els centres residencials, però també tenim altres centres fent pràctiques, per exemple, la Vall d'Hebron, després també la Coratxan, l'Eixeus, l'Hospital de Nens, per exemple, l'Hospital de Nens, tenim el Centre de Déu també, Centre de Déu, i centres d'atenció primària, com per exemple els centres de la Metropolitana de Malvarix. És a dir, hi ha una gran variabilitat. I no només a l'entorn de Barcelona, sinó també a l'entorn, perquè sabem que hi ha gent que ve de fora, doncs també tenim l'Hospital de Mollet, estem establint intentant establir conveni amb els hospitals també del Vallès, per exemple, Bellvitge també tenim alguna plaça, exactament. És a dir, ja veieu que tenim dins de públics privats i també dins de Barcelona, però també fora de Barcelona. Ja no me'n recordo més, però n'hi ha més. Sí, podríem fer, si algú té molt interès en saber quins són els centres, si entreu a la pàgina web, a l'apartat de grau pràctiques, allà sí que els trobareu llistats. Ja us hem fet així un petit mapa, però és veritat que n'hi ha uns quants, n'hi ha molts, i de memòria és difícil recuperar-los tots. Val a dir que en aquest any tan atípic, amb el tema de la pandèmia, una de les coses que vam fer des d'un inici, i el PSM ara això ho va permetre, és que tot l'estudiantat que anava a pràctiques va ser vacunat, perquè sabíem que era important tractar l'estudiantat com si fossin professionals de la salut, perquè al final anaven en els emplaçaments de pràctiques que eren unitats d'hospitalització. Per tant, tot el nostre estudiantat, des de primer fins a quart, ha estat vacunat abans d'anar a les pràctiques. Aquest ho han volgut. Exactament, sí, no ha estat obligat. Val la pena dir que durant les pràctiques no esteu sols, no esteu soles. Aneu a les pràctiques i allà hi ha tota una sèrie de persones al vostre voltant que us acompanyen. Començant per la infermera clínica, la tutora clínica, disculpeu, que és la infermera de referència que us acompanya cada dia. Sempre intentem que hi hagi una única infermera que vagi amb vosaltres. En tot cas, si hi ha diferències de torn, potser en teniu 2, 3 màxim, però sempre que tingueu una persona de referència que us acompanyi, mai no esteu sols ni soles. Després tenim el que anomenem la tutora acadèmica, que és aquella persona de l'escola que no fa el vostre seguiment. I és la que us acompanya quan tenim una situació que no s'ha pogut resoldre. A més, us ajuda a relacionar tot allò que esteu visualitzant a les pràctiques amb allò que heu après a la teoria de l'aula. Per tant, aquestes dues figures us acompanyen. I per últim, lògicament, hi ha aquelles persones que s'encarreguen més de la coordinació del propi pràcticum, passant des de la persona que és la titular d'aquell període concret fins cap a la coordinació de tot el pràcticum, que són les persones que us ajuden pel que fa a les acollides, a les ubicacions i amb el suport sempre de secretaria. Intentem també que, com dèiem abans, que passeu per diferents centres. Tenim un sistema de repartició de les places de pràctiques i intentem això, que si ho repetiu, que sigui sempre, que sigui amb unitats diferents, però que tingueu una visió general del que són les pràctiques en diferents entorns. Exactament. I em sembla que hi havia una pregunta relacionada al principi de tot, relacionada amb si hi havia pràctiques durant cada any, i en quin moment hi havia les pràctiques. Tot i que després veurem el pla d'estudis, potser val la pena resoldre aquesta pregunta ja. En aquesta escola hi ha pràctiques a cada any. Comencem des de primer i acabem a quart. Sí que és cert que la quantitat de pràctiques va en augment. En el cas de l'alumnat de primer curs, de fet, comencen el dilluns. Avui estem a dijous, els dilluns que ve ja comencen, i són unes primeres pràctiques d'observació. Tenen una durada més breu que la resta i, com dèiem abans, són a centres sociosanitaris i a residència. I és a partir de segon curs que començarem ja a veure pràctiques a cada trimestre. Després, quan veiem el pla d'estudis, serà molt més visual per a totes aquelles persones que vulgueu saber exactament on s'ubiquen aquestes pràctiques clíniques. Anem a avançar? Avancem. No sé si hi ha alguna pregunta. Si hi ha alguna pregunta respecte a això, ens ho aneu posant aquí i intentarem respondre-la. Nosaltres tenim el xat davant, així que si ens feu qualsevol pregunta us podrem llegir. Doncs ara sí, anem a veure el pla d'estudis del grau. Sempre hi ha preguntes en relació a les assignatures, llavors, si us sembla, el que farem és una petita navegació per el que són els 4 cursos
Llavors, en pantalla ara mateix el que esteu veient és el primer curs. El primer curs, com dèiem, es caracteritza perquè és el curs on posar les bases. A partir d'aquí és que podrem construir. Per tant, ens trobem aquelles assignatures probablement una mica més teòriques, però que ens ajuden a posar aquesta base sòlida amb la qual podrem després construir la resta de cursos. Com a particularitat, dic que el grau d'infermeria a l'ESIMAR, com tots els graus de la UPF, funciona per trimestres. Això és diferent d'altres escoles. En aquest cas, el que vol dir és que al final de cada trimestre, hi ha 3 trimestres en el curs, hi ha una avaluació. Això el que permet també és poder fer un millor seguiment, perquè ens permeten fer una avaluació continuada, més estreta i que anem avançant. El fet que sigui trimestral no vol dir que totes les assignatures només durin un trimestre. Ens podem trobar assignatures que per la seva complexitat o perquè tenen molts continguts puguin durar més d'un trimestre. En el primer any, per exemple, si us fixeu, tenim l'assignatura d'infermeria integrada, que aquesta és l'assignatura anual, dura durant tot el curs els 3 trimestres, i hi ha ubicades aquelles simulacions de zona 1 que dèiem al principi, per tant, hi ha ubicat l'entrenament d'habilitats tècniques i és la que al final conclou amb aquestes pràctiques observacionals que us dèiem que els companys i companyes que ara són a primer comencen el dilluns. Aquesta seria l'assignatura més pràctica i a partir d'aquí la resta d'assignatures tenim, per exemple, tot el que és l'evolució històrica i filosòfica del cuidatge, que és aquella assignatura que ens parla dels models infermers, que és a partir d'aquí que després es fonamenten totes les cures d'infermeria. També trobem aquelles assignatures relacionades amb l'anatomia, amb la fisiologia i la fisiopatologia, que és les que podeu identificar amb els noms d'estructura i funció del cos humà 1 i 2 i després fisiopatologia. També tenim l'assignatura d'antropologia, desenvolupament psicosocial. Heu de tenir en compte que el pla d'estudis d'aquesta escola és un pla d'estudis que intenta situar la persona molt al centre i és molt humanista. Per tant, es dona molt de pes a la comprensió de quina és l'experiència de malaltia de les persones, de com les persones viuen els processos de salut i malaltia, i no només focalitzar-se en la clínica. És per això que veieu una assignatura com és l'antropologia, la part de desenvolupament psicosocial, per fer tot aquest acompanyament més psicològic, i també tindríem aquí ja l'assignatura de salut pública, que ens permet entendre també els fenòmens de salut i de malaltia des d'una mirada més macro. Aquesta assignatura després es relaciona, ara ho veurem a segon, amb l'assignatura d'epidemiologia, tan coneguda l'epidemiologia en els darrers mesos per la pandèmia. Si ens n'anem a segon el que veiem és que ja tenim el pràcticum, el veureu a l'última fila, pràcticum introductori, el tenim en els 3 trimestres, això vol dir que en tots els trimestres ens anirem de pràctiques. El numeret que veieu al costat són els crèdits és la unitat mitjançant la qual comptem el que dura una assignatura. Per tant, veieu que aquí els crèdits són entre 4 i 5, això són unes 4 o 5 setmanes de pràctiques al trimestre. A més, en aquest segon curs, entra en joc ja una de les assignatures més importants de la carrera, que és el que anomenem les cures d'infermeria de la persona adulta, que veureu que aquí ja dura 2 trimestres, l'1 i el 2, i que després en el tercer curs es continua. És una de les assignatures més troncals de la carrera. És l'assignatura on veiem els diferents processos de malaltia que la persona adulta pot patir. Val la pena també destacar que aquest pla d'estudis es basa en els processos de la vida de les persones. Per tant, no trobarem una assignatura de respiratori, sinó que mirarem la persona adulta i els diferents problemes de salut. Mirarem l'infant, veieu aquí hi ha una assignatura que és els cuidatges d'infermeria materno-infantil i de l'adolescència, veiem l'infant i l'adolescent i els diferents processos de salut i malaltia que pot patir. I al tercer curs veurem la persona gran, l'assignatura de gerontologia i 3/4 del mateix. En aquest segon curs també entren en joc les assignatures més vinculades a la recerca. En aquesta escola intentem apostar molt per la recerca, una recerca aplicada. Quan parlem de recerca, d'investigació, no ens estem referint només a la recerca que es fa en el laboratori, sinó a aquella recerca que ens permet millorar la pràctica del dia a dia. Aquella recerca que ens permet qüestionar-nos per què faig això d'aquesta manera, ho podria fer d'una altra, i que ens permet obtenir, per tant, les eines per millorar aquesta pràctica diària. Comencem aquesta recerca amb l'assignatura de demografia, estadística i epidemiologia, que serien una mica les bases de demografia, l'epidemiologia, l'estadística més bàsica, i després es relaciona amb l'assignatura de tercer trimestre de metodologia de la investigació. Aquí és on aprendrem què és el mètode científic, com fer una recerca estructurada. Assignatura molt útil per després fer el treball final de grau per curs, que el treball final de grau arriba per curs.
Per últim, també per destacar algun parell d'assignatures més, tenim tot el tema de bioètica i legislació, per conèixer els marcs normatius que hi ha en relació a la salut i, sobretot, també quines són aquelles qüestions ètiques que ens podem trobar de forma molt freqüent. Com a infermeres us trobareu en situacions que comporten una reflexió ètica del que està passant i, per tant, aquesta assignatura la destaquem. Si ens anem a mirar a tercer curs, aquí tornem a veure el pràcticum. Veureu que el pràcticum només està en 2 trimestres, ara us explicarem per què, però ja té molts més crèdits, 9 i 8 crèdits. Això es trasllada en unes 7 setmanes de pràctiques. I aquí, com dèiem, també tenim aquesta assignatura de gerontologia, dels processos de salut i malaltia de la persona més gran, els cuidatges en el pacient que ja està en final de vida, en les cures pal·liatives, en aquesta assignatura de mort i dol, i aquest adult 3, que dèiem que era aquesta assignatura tan important, que s'allargava en 3 trimestres. Com per destacar, en el segon trimestre hi ha l'assignatura de gènere, salut i igualtat. Des de l'escola, un dels eixos que intentem destacar també és l'eix de responsabilitat social. Intentem, en tot allò que fem, no només en la docència, sinó en les formes en les que funcionem, en com ens relacionem, sempre utilitzar i emprar pràctiques basades en el respecte a les diversitats, en el foment de la igualtat d'oportunitats, i per això per nosaltres era important incorporar aquesta assignatura sobre igualtat, sobre gènere, perquè també en la pràctica infermera és molt important tenir sensibilitat en relació a aquestes qüestions. En el tercer trimestre és el trimestre on s'ubiquen les optatives. Les optatives són assignatures, hi ha tot un ventall d'assignatura, l'estudiantat escull aquelles que més li interessen i són aquelles assignatures que permeten a l'estudiantat ja començar a especialitzar-se o a decantar-se cap a aquelles matèries que són més del seu interès. Tenim assignatures com podria ser les emergències, per a aquelles persones que volien anar cap a emergències, però també assignatures sobre lideratge, sobre dona i nadó, sobre activitat física. Per tant, tota una varietat que permet a l'estudiantat introduir-se en aquelles qüestions més específiques que puguin ser del seu interès. També dir que és el trimestre on s'ubica part de la mobilitat. Després parlarem de la mobilitat. Però un dels altres eixos que apostem des de l'escola és que, com a estudiants, tingueu l'oportunitat d'anar a estudiar un període, un trimestre de la vostra carrera a l'estranger. I això ho podeu fer tant a universitats d'Europa, però també tenim convenis a Amèrica Llatina i actualment estem començant a treballar amb els Estats Units. Per tant, i saps el futur també amb Àsia. Amb Àsia, és cert. Allà també tenim una escletxa que l'estem utilitzant. Exacte. Allà estem. Amb tot això, i aprofitem aquí el moment per introduir-ho, hi ha l'assignatura de l'anglès. Sabeu que la qüestió de la tercera llengua és una qüestió que ara està molt en boga, que està sobre la taula, que des de ja fa uns quants anys va entrar en vigor un decret que requeria que totes les persones que acabessin els seus estudis de grau i que haguessin iniciat els seus estudis en l'any 18-19 posterior, havien d'acreditar un nivell de tercera llengua, que sigui d'anglès, alemany, francès o italià, per poder titular-se. Aquest és un decret que va entrar en vigor ja fa uns anys. Els estudiants que ara estan a tercer seran la primera promoció que haurà d'acreditar aquesta tercera llengua i, per tant, dins del grau trobareu maneres de poder posar en pràctica aquesta tercera llengua. I l'assignatura d'anglès n'és una, hi ha optatives que s'ofereixen en anglès i també la mobilitat és un exemple. Val a dir que cada vegada farem més activitats en anglès, com a mínim com a optatives, per facilitar-vos que podeu reconèixer aquests crèdits i tindrà aquest reconeixement del nivell B2 d'anglès. Sobre aquesta qüestió, si hi ha algun dubte, ens ho podeu escriure en el xat i després al final ho podem parlar més en deteniment, que sabem que és una qüestió que a vegades preocupa una mica. I amb tot arribem a quart curs. I a quart curs què fem? Aquest és fàcil d'explicar. Són pràctiques, sempre són pràctiques. Sí, ens n'anem a pràctiques des del dia 1 fins al dia final durant tots els trimestres. Fixeu-vos que ja són 20 crèdits, 15 crèdits. Això es tradueix en uns 3 mesos de pràctiques per trimestre. I aquí ens anem en aquestes unitats, com dèiem abans, més especialitzades, més complexes. I a part d'aquestes pràctiques, què fem? El treball final de grau. El treball final de grau és la culminació dels estudis. És aquest treball en el que tot allò que heu après en les assignatures teòriques i en les pràctiques ho heu de posar en un treball, amb una idea que sigui genuïna, que sigui original i proposar una idea de recerca. Lògicament, per fer aquest treball final de grau, que és d'una complexitat, té certa complexitat, lògicament és el treball final de carrera, sempre tindreu una persona, un tutor o una tutora que us acompanya i, per tant, que us tutoritza en tot aquest procés de confecció d'aquest treball final de grau.
I amb això tindríem el pla d'estudis. Jo crec que aquí, ara que s'ha explicat el pla d'estudis, crec que podríem respondre dues preguntes que ens han fet al principi. Una d'elles era l'horari. Cert. Gràcies, Esther, per recordar. I l'altra és l'idioma. Cert. Doncs anem per parts. El tema de l'horari. El grau d'infermeria aquí a l'escola és de matí, l'horari normalment és de 8 a 2 i sovint és presencial. Sí que és cert que em sembla que també hi havia la pregunta que relacionava si l'assistència era obligatòria. Hi ha activitats que sí que ho són, per exemple, els seminaris o les simulacions sí que són obligatòries perquè creiem que són aquelles ocasions, aquells entorns d'aprenentatge més importants i en el cas de les plenàries no hi ha una obligatorietat de ser-hi. La recomanem molt perquè anar a classe sempre ajuda, però entenem que aquí cadascú és responsable i sap què necessita. Clar, les simulacions i els seminaris perquè són obligatoris i presencials perquè entenem que l'aprenentatge que té lloc en ells no es pot substituir per un aprenentatge teòric que tu fas a casa. Hi ha unes reflexions que porta el docent, hi ha unes discussions, que això genera només en grup i presencialment, i més si tens l'actor, el maniquí, l'equip, d'acord? I per això és que aquestes són obligatòries, igual que les pràctiques. Les pràctiques són obligatòries i presencials, no es poden fer de cap altra manera. Penseu que la infermeria és molt pràctica, és molt aplicada i per tant hi ha coses que les hem de fer presencials. Inclús aquest any de pandèmia, penseu que hem pogut virtualitzar tota la teoria, però hem mantingut els seminaris, les simulacions i les pràctiques de manera presencial. Clar, val la pena dir que aquestes activitats de seminari i simulació normalment es fan en entorns més reduïts. De fet, les simulacions es fan en entorns de 15 persones, els seminaris de 30, que permeten una interacció molt millor que no pas allò que pugui passar en una aula molt gran. Per tant, per això prioritzem que aquestes activitats sí que siguin obligatòries. És cert que amb el tema dels horaris, les pràctiques no són només en torn de matí. De pràctiques en tenim en torn de matí, de tarda i tot lliscant. I això depèn del centre, i nit, perdó, sí, exacte, i nit. I això depèn del centre on aneu i de l'oferta que tenim de les classes de pràctiques. Perquè tenim un ventall molt gran per escollir. Exactament. I en relació a la segona pregunta, que era el tema de l'idioma. En aquesta escola som bilingües, per tant, podeu trobar assignatures que es fan en català, assignatures que es fan en castellà. Sempre és cert que l'equip docent no té cap problema en explicar si alguna qüestió no s'ha entès en un idioma, explicar-la en l'altre. I, de fet, podríem dir que som trilingües, perquè, com dèiem abans, hi ha assignatures, algunes optatives, que s'ofereixen en anglès. Per tant, en principi no hi ha un idioma únic. Sí que és veritat que molta part hi ha documentació que us la trobareu en català, d'altres en castellà. Tot el que és la documentació oficial, això vol dir plans docents i exàmens, us la trobareu sempre en dos idiomes, en català i en castellà, perquè sabem que és informació que volem que sigui molt clara, que no hi hagi dubtes sobre el que esteu llegint i, per tant, sempre la trobareu en dos idiomes. Els exàmens, al llarg dels 4 cursos, sempre tindreu l'opció de fer-ho en l'idioma que més còmode us sigui. Jo dic que amb això responem dues preguntes, que ja podem continuar i segurament en sortiran d'altres. Doncs anem endavant. I, com dèiem, tot el que us han estat explicant, doncs en cap cas el que volem és que ho fem sols ni soles. I, per tant, amb tot això us acompanyarem. I com us acompanyarem? Perquè això és molt abstracte, no? Dir que us acompanyarem. Doncs us fem a partir del Pla d'Acció Tutorial. El Pla d'Acció Tutorial és un programa que hi ha a l'escola, mitjançant el qual des del primer dia se us assigna una persona que esdevé la vostra tutor o tutora. I aquesta és una persona que us acompanyarà al llarg dels 4 anys. Per tant, us coneixerà, sabrà què us agrada, què no us agrada, què us costa, quina és aquella assignatura que no hi ha manera i quina és aquella que s'us dona tan bé. O inclús, mira, em fas pensar que hi ha una pregunta que diu ¿cómo combinar el grado con el trabajo? Doncs aquí, precisament, quan hi ha dificultats de combinació d'horaris perquè coincideixen o no només amb el treball, hi ha persones que tenim, o la situació és una situació molt complicada que tenim a casa perquè estem cuidant algú, tenim menors o persones a càrrec, doncs com ho pots combinar tot, no? I aquí tenim una persona de referència assignada a cadascú dels estudiants que ajuda amb aquest procés a prioritzar, a saber què pots deixar i què pots, això, quines assignatures et pots deixar per l'any següent, t'orienta la carta d'estudis perquè puguis gestionar-ho, t'acompanya una mica amb aquest procés. L'interessant del Pla d'Acció Tutorial és el fet que hi ha una persona que us acompanya en el procés de professionalització. Per tant, resol aquells dubtes inicials, que segurament saben com m'ho dic la universitat, si he triat la carrera que toca, les primeres pràctiques, els primers temors, però també serà allà la mateixa persona quan tingueu dubtes de dir, ara què, ara ja he acabat.
Me'n vaig a treballar. Aquell buit que se sent quan s'acaba la carrera i has de fer el salalgita. Ara ja soc infermera i ara jo sola puc anar. He de volar, ara he de volar. I clar, això fa por. Sí, és una sensació que és viu, que es percep, que és molt individual, però que és compartida, a més, no? I aquí aquest tutor ha d'acompanyar o acompanyar en aquestes situacions. Exactament. I amb tot això, el que probablement hem vist és que hi ha tot un seguit de persones que estem al vostre voltant, des de l'equip del PAS, el PAS és la secretaria, que són el gran motor de l'escola, sense el PAS tancaríem ràpid, l'equip docent, com us dèiem, que són l'equip de persones, ja siguin persones que estan aquí a temps complet, persones col·laboradores, intentem que dins l'equip docent hi hagi molta variabilitat d'experiències, d'edats, de trajectòries. Tenim persones que actualment estan a l'assistència, d'altres que estan més enfocats i enfocades a la recerca, el tutor i tutora de part, com us explicàvem ara, els titulars de les assignatures, que vetllen perquè les assignatures es desenvolupin bé, els coordinadors i coordinadores de curs, que el que vetllen és perquè el curs funcioni com ha de funcionar, que no hi hagi problemes entre les assignatures, tenen una visió global, la coordinació del pràcticum, la gestió de totes les pràctiques al llarg dels 4 anys, nosaltres, que ens veureu una mica menys, però sempre estem aquí per vosaltres, per el que pugueu necessitar. I com us dèiem, entre tot aquest equip, vosaltres sempre esteu al centre. I amb això tindríem una breu mirada de com fem aquest grau en infermeria, de què hi posem i com és aquest grau. Però no volíem desaprofitar l'ocasió per dir-vos per quines altres coses també apostem a l'ESIMAD. I una d'elles és la internacionalització. Exacte, potser aquí podem contactar amb l'Anna, perquè l'Anna ens explicarà on s'estan fent aquestes pràctiques de mobilitat internacional. Perfecte, doncs anem a conèixer l'Anna. Moltes gràcies, la Anna, per donar-me i explicar la mobilitat. Des de l'ESIMAD apostem fermament per la mobilitat dels estudiants. I, entre moltes raons, primer perquè permet veure nous models de cures infermeres, després entrenar la competència cultural, adquirir experiència personal i professional i també perquè ofereix oportunitats d'inserció laboral en un món globalitzat. Actualment tenim 3 models de convenis, el CICUE, l'Erasmus i el conveni lateral. I, m'imagino que voleu saber a quins països podeu anar si més o a nosaltres, no? Doncs, primer de tot els tenim Roma, a Itàlia. We also have Tampere in Finland, Lund in Sweden. Nos vamos a see in Mexico to use a lot of funds. También tenemos en Latinoamérica, Santiago de Chile y Colombia, en Bogotá. Y, en España también tenemos Jaén, en Toledo y en Valencia. Llavors, actualment la mobilitat es fa en el tercer curs, tot i que estem treballant també perquè es pugui fer a quart. I l'estudiantat que fa la mobilitat realitza les pràctiques de centres hospitalaris dels països de les destinacions que van. I això seria tot, esperem que tingueu una bona jornada i fins aviat. Gràcies, Anna. Ja veieu, tenim a Itàlia, a Finlàndia, a Suècia, com ho he dit, França, també espera que ho he votat, aquí, Santiago de Chile, a Colòmbia, Portugal, que Portugal tenim 2 llocs, i de França també tenim 2 llocs, a Metz i Toulouse. I aquí, evidentment, aquí també a Espanya. Com us deia abans l'Ariadna, estem intentant obrir convenis també amb hospitals dels Estats Units, en llocs diferents, i també altres aquí a Europa. Per tant, estem ampliant aquesta oferta perquè veiem que cada cop hi ha més demanda d'estudiants que volen marxar i tenim poca oferta. Aleshores, estem intentant ampliar perquè ens sap greu que es quedin enrere alguns estudiants. Val a dir que no ho hem mencionat abans, que abans hem dit la mobilitat està a tercer curs de tercer trimestre. A quart també, que se'ns ha oblidat de dir-ho. A quart teniu la possibilitat d'anar a fer un dels períodes de pràctiques fer-los a l'estranger. Sí que donen una ocasió per veure un altre centre. Estic veient des del xat que l'Anna Maria ens diu que ha de marxar. Anna Maria, ha estat un plaer tenir-te aquí. Espero que ens veiem aviat. Qualsevol cosa, ja ho saps on ens pots trobar. Moltes gràcies des de Reus, doncs salutacions a Reus. Exacte, sí. Que ens venen a veure des d'una mica lluny. Molt bé, doncs tornem a la internacionalització.
Com us dèiem, la internacionalització no és només la mobilitat que podeu fer com a estudiants. De fet, nosaltres mateixes, com a docents i membres del PAS, doncs també ens intentem moure perquè també volem anar a veure com les universitats en altres llocs del món es mouen i, per tant, no només ens movem, sinó que, a més, fem projectes compartits. I això, lògicament, es vincula amb la recerca. La recerca, exactament. Jo crec que la recerca, qui més millor la pot explicar, és l'Astrid. Doncs connectem amb l'Astrid a veure què ens explica relacionat amb la recerca. Se'ns ha colat la diapositiva, em donareu 2 segons, això són les coses al directe. Ara sí. Doncs anem a conèixer l'Astrid. Hola, el meu nom és Astrid Escrits, us parlo aquí des de la meva oficina, treballant com a personal docent i investigador de l'Escola Superior d'Infermeria de la Mar. Us volia contar 3 punts que em semblen importants a considerar ara que esteu pensant, reflexionant sobre quina seria la millor opció a escollir en el vostre grau d'infermeria i per què penso que el treball que fem amb l'escola, en recerca, aquesta aposta per l'excel·lència en la generació de coneixements i innovació en l'infermeria és important en aquesta decisió que heu de prendre. Per una banda, és important saber que apostem per la recerca perquè això ens manté a les docents i els docents informats i actualitzats sobre els últims desenvolupaments en el nostre camp, que és la infermeria. Això és molt important en un camp on la innovació, la tecnologia avancen a passos gegants. D'altra banda, és important que sapigueu que l'equip investigador i docent també d'aquí de l'ESIMAC treballem i estem involucrats en diferents projectes competitius de recerca tant a nivell nacional com internacional. Això és important perquè això, per exemple, us permetria, com a futurs estudiants d'infermeria, poder participar, per exemple, en algun d'aquests projectes com a part de la vostra formació, ja sigui a través de, per exemple, el treball de grau. En el meu cas, us puc comentar que alguns d'aquests projectes, per exemple, a nivell nacional, seria un estudi sobre la salut de les persones temporeres migrades a tot l'estat, de diferents comunitats autònomes. O, per exemple, a nivell internacional, estic en un consorci de recerca amb 20 altres països, intentant veure què podem fer des de la infermeria per millorar l'atenció i les cures de les persones grans que viuen en residències geriàtriques, un tema molt de rellevància en el context actual de pandèmia. I això serien només unes pinzellades del que faig jo, però us puc assegurar que els companys i companyes encara fan coses més interessants. I d'altra banda, l'últim punt que m'agradaria comentar-vos sobre la recerca, que és CIMAC, és que CIMAC, per totes aquelles estudiants, tots els estudiants que tingueu interès en continuar la vostra carrera investigadora, abans que voleu continuar a la CIMAC, ho podríeu fer, perquè tenim tant el grau d'infermeria com els màsters universitaris oficials que us donarien accés després a poder fer el doctorat també amb vosaltres. I bé, aquesta és una petita pinzellada d'introducció al que fem en recerca a l'escola i és un plaer per a vosaltres. Doncs gràcies, Astrid, per aquesta pinzellada que deies en relació a la recerca. Com deia l'Astrid, per nosaltres no és només la recerca que fem a l'equip docent, sinó també la recerca en la que es pot vincular l'estudiantat. Abans, amb el projecte de Colòmbia, o el projecte COIU, veiem un exemple de com l'estudiantat de segon ha pogut participar en la recerca i anar a un congrés a presentar el que havien fet. I bé, si seguim avançant, lògicament tot això que hem explicat, que són moltes coses, doncs no seria possible sense un equip de professionals al nostre voltant. Com dèiem abans, aquest equip de professionals és divers, té moltes experiències diferents, edats diferents, orígens diferents. També tenim persones que han estat a l'estranger i que ara estan aquí. Per tant, experiències molt diverses que ens enriqueixen com a equip i que també fan que aquest aprenentatge que podem oferir sigui més enriquidor. Exacte. Molts d'ells tenen altres carreres també o tenen altres formacions i això, com diu l'Ari, també ens enriqueix perquè són mirades diferents a les que només la infermeria té. Dit això, veieu aquí surten les imatges de l'equip, tant del PDI, dels docents com dels membres del PAS. I com deia, el nostre reconeixement a tots ells perquè inclús aquesta presentació que us estem fent no hauria sigut possible sense la seva col·laboració.
Així que el nostre reconeixement i també dir-vos que per aquestes qüestions més acadèmiques i administratives que ara intentarem resoldre, les tenim aquí anotades, però si encara us queden dubtes, podeu contactar tant amb la Mireia per aspectes de gestió acadèmica com amb el Francesc per temes de gestió econòmica. Ara parlarem del preu, del grau, parlarem de les beques, però de vegades encara un té una circumstància particular i vol expressar-la, vol veure com es pot resoldre, doncs us animem a que contacteu amb ells per via mail o trucant a l'escola directament. Molt bé, doncs anem a resoldre alguns dubtes més administratius, que sabem que n'han sorgit alguns. Sí, potser podríem començar pel tema d'inscripció. Perfecte. Heu de saber que, com sabeu, a les preinscripcions, les vies d'accés són diverses. Hi haurà persones que entrareu probablement la majoria per l'ESPAL. Després tindreu aquelles persones que entrin per vies de majors de 40 anys. Cadascú de vosaltres sap quina és la seva via d'accés. Tota la informació en relació a les vies d'accés, l'admissió i la documentació la trobareu a la pàgina web, l'apartat de grau en infermeria, dins de l'apartat d'accés i matrícula. Si no vaig errada es diu així. I em sembla que l'Anna, molt eficientment, us posarà el link en uns instants en el xat. Les dades de preinscripció sabeu que les marca... Perfecte, Anna, gràcies. Les dates de preinscripció venen determinades per la Generalitat, sabeu que ja hi ha el portal, i la matrícula es durà a terme durant el mes de juliol, que en principi serà presencial. Ara mateix que les mesures sanitàries estan com estan, si m'ho permet, per tant, es faran presencials durant el mes de juliol. Hi havia més preguntes relacionades. Sí, el tema del reconeixement. Si heu fet estudis prèviament, ja sigui perquè teniu una carrera anterior, perquè heu començat una carrera i ara voleu canviar i per tant la teniu a mitges, o veniu d'unes altres formacions. Existeix un període que és durant, em sembla, si no vaig errada, és de l'1 de setembre fins a la primera quinzena, la data no us la puc dir en concreció, però és un període en el qual vosaltres podeu fer la sol·licitud sobre què és allò que heu fet en el passat, quina és aquella formació que teniu i, per tant, allò que voleu que se'ls reconegui. Dir que aquelles persones que heu iniciat uns estudis de grau, que siguin de la branca de salut, és possible que el reconeixement es pugui fer d'algunes assignatures. Sapigueu que sol·licitar-ho no implica necessàriament que aquest reconeixement d'assignatures sigui aprovat. Després es fa un estudi, el que es mira és que aquells estudis que teniu prèviament i els que voleu cursar en l'actualitat siguin compatibles, es fa mitjançant els plans docents, i a partir d'aquí s'elabora una resolució d'aquelles assignatures que realment es poden reconèixer. D'acord? Aquelles persones que veniu d'estudis de la mateixa branca de coneixement de grau, lògicament, les similituds són molt més grans que aquells que hàgiu cursat uns estudis d'una altra branca de coneixement. En el cas de les persones que veniu des de grau superior, aquí sí que hi ha algunes especificitats. Atès que són titulacions de nivell diferent, perquè ja no són de grau superior, hi ha unes especificitats més concretes que us podríem resoldre via mail. Si hi ha algú que tingui un dubte molt concret, que ens enviï un correu amb quina és aquella formació que ha fet de grau superior i li podrem detallar amb més precisió. Jo crec que hi havia aquí algun dubte precisament d'això, del grau superior de diagnòstic. Jo crec que si aquesta persona envia les assignatures que ha fet, potser podem ajudar més a dir com es convalidaria, perquè ara sense saber les assignatures que hi ha, en concret que ha fet aquesta persona, és difícil saber-ho. Per tant, aquesta persona que ho hagi preguntat pot escriure-ho a l'escola, a la Mireia o a mi mateixa, i formular-nos la pregunta més concreta. Sí. També hi havia preguntes referents a nota de tall. Nota de tall. La nota de tall de l'any passat es va situar en el 9,2. 9,232, per ser més precisa. Sabeu que la nota de tall canvia cada any perquè va determinant en funció de la demanda que hi hagi de la carrera, dels estudis en concret, i també de les notes que la gent hagi obtingut a l'ESPAL, i, per tant, només ens podem guiar per el que va ser l'any passat. Sí, hi havia una pregunta que deia, creieu que aquest any posaran les notes de tall? No ho sabem. No ho sabem, dependrà de la demanda que hi hagi en infermeria. Realment és una pregunta que ens fem nosaltres també, perquè amb el tema de la pandèmia no sabem l'impacte que ha tingut a la població i si els joves es decantaran més per la infermeria o les ciències de la salut o bé per altres disciplines. No sabem aquest impacte i això ho veurem en les següents generacions
els següents anys com ha anat aquest impacte. Però ara mateix no ho podem dir, no podem preveure-ho. Exactament, és complicat de preveure-ho ara. Què més teníem? Sembla que teníem temes de beques, temes de preus. Sí, temes de preus i de beques. Anem al tema de preus i ho relacionem amb les beques? Exactament. Vinga, el preu. Com us dèiem, nosaltres no som un centre públic, per tant, el preu tampoc no és públic, som un centre adscrit a l'UPF. I la Cristina també ens demana una altra cosa en relació a les classes. Cristina, ara anirem a les classes. Com dèiem, el tema del preu. El preu del crèdit, com us dèiem, les assignatures funcionen per crèdits, és de 95 euros. Cada curs acadèmic té 60 crèdits. Per tant, el càlcul d'aquests 95 euros multiplicat per 60 més les taxes universitàries i tot, dona un preu de 6.026 euros. Exactament. 6.026 euros. Aquest seria el preu general. Després hi havia alguna pregunta abans que no recordo qui la formulava. Sí, abans de passar a la següent pregunta, només una cosa. És a dir, és veritat que si ho comparem aquest preu amb una universitat pública hi ha molta diferència, perquè les públiques estan al voltant del 2.000 i pico euros, però si ho comparem amb les adscrites, tampoc estem tan allunyats de les adscrites. Normalment ens movem amb una diferència entre 50 i 100 euros, amb una mica més, amb un no a l'any. En Roger Gutiérrez, en relació al preu, ens demanava si les famílies nombroses tenen algun tipus de descompte. La resposta és que sí. De fet, hi ha tota una sèrie de descomptes per a famílies nombroses, famílies amb discapacitat o famílies amb persones. Després, persones que hagin estat víctimes de violència de gènere. O sigui, hi ha tot un seguit de descomptes que sí que s'apliquen en aquest preu. Sí, també, dit això, també tenim altres tipus de beques, d'ajudes. No només són les ajudes aquestes per famílies nombroses, sinó que tenim tot un seguit de beques, com per exemple del Ministeri. Després tenim unes beques que són les del país, les d'aquí, les de Catalunya, exactament. Després tenim unes altres beques que són les del País Basc. I finalment tenim les beques pròpies de l'escola. Aleshores, nosaltres normalment les beques pròpies de l'escola posem els requeriments, ara deuen estar a punt de sortir aquest mes de maig, juny, i aleshores ja són per l'any següent. Exactament. O sigui, veieu que hi ha diferents tipus de beques i d'ajudes, perquè sabem que la situació de les persones varia al llarg de 4 anys i que tinguin diferents oportunitats. El pagament es fa en 2 pagaments, no es fa tot d'una, sinó que es fa en 2 terminis i, com dèiem, la persona de referència és el Francesc que veieu en pantalla. Hi ha 2 vegades la mateixa pregunta, que és quantes places reparteu? Sí, nosaltres som una universitat que tenim 2 al torn de matí i, per tant, són 85 places i normalment tenim un 10% més de marge. Això vol dir que ens situem al final amb 92, 93 estudiants màxim. I aquests són els números, les xifres en les que ens movem any rere any. Potser és veritat que, com a inconvenient, són menys places, hi ha menys oportunitats d'entrar, d'accedir-hi, però sí que és veritat que hi ha menys estudiants i fem una atenció més individualitzada. Amb grups petits, grups reduïts, amb aquest tutor a part, doncs veieu que tenim una sèrie d'avantatges també que cal posar-los sobre la taula. Hi havia una altra pregunta que deia si es podien... ¿Qué tipo de becas propias tenéis? Vale, la Patricia. Sí, Patricia, son las becas que llamamos las becas de la Escuela Superior de Enfermería del Mar. Salen una vez al año, hay un paquete económico, entonces aquí hay unos criterios que los ponemos a disposición de los alumnos. Hay que hacer una carta, hay que apuntar datos económicos y en base a unos criterios y unos baremos, pues se asignan estas becas. Si quieres saber más sobre ese tipo de beca, yo te animo a que te pongas en contacto con Francesc Giol. Antes hemos puesto, aquí tenéis en presentación tenéis su correo electrónico, porque precisamente es él quien las gestiona. ¿Vale? Esa es la beca que tenemos propia, la beca de la Escuela Superior de Enfermería del Mar. I ara sí, saltem a una altra pregunta que hi havia abans, que si cal matricular tots els crèdits a la mateixa d'una tacada. Això no és necessari. Existeix la modalitat, la completa, que seria la persona que va a curs per any, que podríem dir, i després existeix la modalitat parcial, que és aquella persona que, en lloc de matricular 60 crèdits, en fa 30. Llavors, si algú està interessat en fer la carrera una mica més lenta, per tal de poder compaginar amb les altres
responsabilitats que pugui tenir. El que sí que us demanaríem és que abans de fer-ho sol·liciteu una tutoria amb mi, d'acord? Perquè el que farem és traçar aquest itinerari. Normalment al primer curs ja està definit quines són les assignatures de la primera meitat d'any i després de la segona meitat, per tal que siguin assignatures progressives, que no comencem a treballar la fisiopatologia i després l'any següent fem l'anatomia, perquè seria una mica en el revés. Per tant, si hi ha algú que estigui interessat en agafar una matrícula parcial, el que demanaríem és que us poseu en contacte amb l'escola i sol·liciteu una tutoria amb mi per tal que en puguem parlar i us puguem orientar millor. I em sembla que amb això hem resolt la majoria dels dubtes que hi havia en el Sí, mira, hi ha una pregunta referida a les pràctiques i crec que ens l'hem saltada, que diu, ¿hay prácticas y clases a la vez? No, no hi ha pràctiques i classes a la vegada. Només hi ha o classes o pràctiques. O són a un torn. Això us dona també l'avantatge que podeu treballar. És difícil, realment és difícil compaginar pràctiques i treball, però es pot fer. Vull dir, al final els estudiants ho fan. És veritat que moltes vegades s'han de fer canvis a la feina, ajustar, adaptar horaris, demanar vacances o els períodes de vacances, ajustar-los perquè no coincideixin les pràctiques. Però normalment al final s'acaben podent fer, o sigui, no hi ha problema. Crec que no sé si hi ha cap altra pregunta ara. Si no, segur que ens ho... El horario es siempre el mismo, ya voy a decir que las clases teóricas sí, las prácticas varían y ya está, y se puede escoger menos créditos que estem explicant que sí. Per tant, ara, no sé, potser podem obrir torn de paraules o tu tens alguna altra? Bueno, teníem l'Alba una altra vegada, que abans d'acabar i obrir el torn de paraula ens agradaria que l'Alba pogués donar un missatge a aquestes persones que ens acompanyen avui. Jo només afegir que si realment teniu la intenció de fer infermeria, que no us ho penseu, que si és el que creieu que us agrada més, que no us preocupi la càrrega que pot haver-hi de feina, les pràctiques, si ho faré bé, si no. Això s'aprèn, ningú n'és ensenyat i creieu-me que la formació que es dona a l'Escola d'Infermeria del Mar, jo almenys estic supercontenta i ells us formaran com ningú i no sé, que això que us animeu, que és una experiència molt maca i que ser infermer és, com han dit, és la millor professió del món i res, que tant de va veure's l'any que ve per l'escola. Moltes gràcies, Alba, per aquest missatge, que, com dèiem al principi, segur que cala molt més quan ve per part d'algú que ja està vivint la carrera en aquests moments, que està passant per tot això. Així que gràcies. I ara sí, obrim el torn obert de paraula. Sí que és cert que abans d'obrir-lo el que sí que ens agradaria dir-vos és que aquelles persones que ja tingueu tots els dubtes resolts i que ja tingueu ganes de marxar, el que us demanarem és que abans de marxar llegiu aquest codi QR i ens contesteu la breu enquesta que trobareu. És una enquesta que es fa en 2 segons, perquè són 2 preguntes només, però que ens ajuda molt a saber si la sessió ha estat útil, si la informació que heu rebut és satisfactòria i ha complert amb les vostres expectatives. I després dir-vos que ens seguiu a les xarxes, i no només ho diem nosaltres, també ho diu l'Alba com a membre de la Comissió de Comunicació de l'Escola. I doncs que ens seguiu a les xarxes, estem a Instagram, estem a Facebook, estem a LinkedIn. Dir-vos que ara mateix estem sortejant uns uniformes i, per tant, que fins al dilluns, si ens seguiu a les xarxes i participeu en el sorteig, doncs qui sap, potser ja podeu començar el grau amb l'uniforme posat. Exactament. Que això no estaria malament. Per tant, emplaçar-vos a això, que ens seguiu, a les xarxes compartim activitats que estem fent i així ja ens començareu a veure de tot això que estem fent. Estem fent un gran treball també on participen alumnes i crec que l'Alba hi participa des de l'àmbit de comunicació perquè volem apropar-nos als interessos dels estudiants i que ens diguin què els interessa veure a la pàgina web, a les xarxes. I precisament per això estem sortejant aquest uniforme i estem penjant notícies relacionades, per exemple, amb les pràctiques, relacionades amb l'àmbit laboral, que pengem ofertes laborals dels hospitals amb els que tenim conveni a la pàgina web i altres aspectes que us interessen. També queda una pregunta per respondre, que l'acabo de veure, la Cristina, que diu, aquest any es guarden places per la gent que faci la selectivitat al setembre i es guarden places pels alumnes majors de 25 anys.
Mira, respondrem primer a la Cristina. En quant a les places per la gent que faci la selectivitat al setembre, normalment hem de dir que omplim el mes de juliol, perdona. Normalment omplim el mes de juliol, però no estarà més també que estigueu atents, si no heu pogut entrar pel que sigui el mes de juliol, doncs estigueu atents i presenteu-vos al setembre per si de cas. Però sí que és veritat que tenim menys places, tenim 85 només, un torn, que és el torn matí, i això ens dona que no tinguem moltes places disponibles al setembre. Exactament. I després, l'Albert ens demana sobre si es guarden places per als alumnes majors de 25 anys i després la Marta ens diu quin és el període per sol·licitar la beca. Entenc, Marta, que t'estàs referint a la beca de l'Icimat o a alguna altra beca. Si ens ho pots especificar pel xat mentre anem donant resposta i així ens assegurem que et donem la resposta que toca. Llavors, l'Albert Vidal ens demana per als majors de 25 anys, en principi, ara ens ho estan confirmant, perquè ara mateix ens has enganxat que tenim el dubte i ens ho estan confirmant ara mateix. Mentrestant, en tot cas, anem contestant a la Marta, assumint que és la beca de l'Icimat. Dir-te, Marta, que la beca de l'Icimat és a partir que ja heu iniciat els estudis. De fet, els estudiants de primer, en principi, no entren dins en aquesta beca, ara mateix els criteris que es demanen, perquè un dels criteris que es demanen és l'expedient acadèmic. La beca CIMAR el que intenta és que aquelles persones que ja heu decidit estudiar amb nosaltres a l'escola i teniu alguna situació sobrevinguda, pugueu continuar. Aquest és l'objectiu d'aquesta beca, perquè entenem que la resta de beques, que són la beca general, la del Ministeri, etc., doncs ja són aquestes beques que permeten iniciar els estudis. Però la nostra el que intenta és que aquelles persones que esteu a dins ho pugueu mantenir. Dic que aquesta beca de l'Icimat també permet a aquelles persones que hagin tingut alguna situació de salut, que hagi impedit que hagin cursat la totalitat d'una assignatura d'un trimestre perquè han estat ingressades, pel que sigui, també hi ha tota una part d'aquesta beca que està destinada a aquestes persones que per qüestions de salut no hagin pogut cursar els estudis amb normalitat. I ara sí, contestem a l'Albert. Sí. Ara ja ens van... Perdona, Albert, que hem tardat una mica en poder donar resposta. Llavors, sí que hi ha un percentatge que es pot entrar per aquesta via, però que ho gestiona tota la plataforma del canal universitari. Llavors, a partir d'allà és on trobaràs tota la informació. En qualsevol cas, si tens més dubtes específics, el que et demanarem és que ens escriguis un correu al mail de l'escola, que és esimar@esimar.edu.es, que ara t'ho podem escriure en el xat, i ens tornis a formular el dubte perquè et puguem adreçar millor. Sí, possiblement igual podem derivar a alguna persona que et pot donar més informació o a l'enllaç. Exactament. A l'enllaç on podràs trobar la informació en relació a això. Exacte. Sí que altres vegades ens han preguntat també per les residències universitàries, avui no ha sortit, igual la gent, els assistents d'avui viuen al voltant, o dins l'àrea metropolitana o al voltant, però sí que és veritat que tenim un conjunt de residències universitàries per a aquella gent que es desplaça des de fora o s'ha de quedar a dormir aquí durant la temporada, durant la setmana o durant mesos. Doncs això ho trobareu a la pàgina web. Doncs estem intentant especificar també les residències universitàries amb les que tenim conveni. I no sé si hi ha alguna cosa més. Veurem, a veure si algú més té alguna qüestió que vulgui resoldre. Si hi ha alguna qüestió la podeu explicar en el xat, com si algú s'anima a encendre el micròfon. La Clara diu, he vist que formeu part dels centres adscrits amb la beca ACA. És compatible amb la beca MEC? Gràcies. Això, Clara, crec que la millor persona que et podrà adreçar en relació a les beques és, com dèiem abans, el Francesc Guiol. Mira, sabem que hi ha beques que són compatibles amb la MEC perquè ens hem trobat alguna situació, però jo ara mateix no et sé dir si és la beca ACA. Per tant, creiem que qui et donarà la resposta més certera serà en Francesc. Clara. I l'Anet ens diu, al total, si fas tots els 60 crèdits, heu dit 6.025. 6.026. Però sí, exactament. Aquesta és la precisió. Sí, però tots els 60 crèdits, si cada any són 60 crèdits, exactament.
sigui, aquest seria el preu d'un curs. Sempre que no tinguis cap dels descomptes que s'apliquen o cap de les beques que hagi estat concedida. Aquest és el preu anual, exactament. Val a dir que aquest és el preu quan matricules els crèdits per primera vegada. Sabeu que aquelles persones que per la qüestió que sí hi ha una assignatura que l'heu de repetir, en totes les escoles sempre hi ha un recàrrec quan es fa una assignatura per segona o tercera vegada. Diu, els descomptes de família nombrosa, a on s'apliquen? Què vols dir, Cristina? A on s'apliquen? S'apliquen sobre el preu? Sobre els crèdits o sobre el... Sí, s'apliquen sobre el preu anual. Heu d'acreditar, el tema de la família nombrosa, lògicament s'ha d'acreditar, i si s'acredita, doncs el descompte directament ja s'aplica sobre el preu de la matrícula anual. Nosaltres entenem que el tema econòmic és un tema que preocupa, que angoixa les persones, més que res perquè vol dir que t'has de planificar, t'has d'organitzar i has de tindre els estalvis creats i veure si ho pots pagar. Ens entenem tota la vostra preocupació i no volem dir tampoc altra cosa que no sigui. Aleshores, us diem, us recordem, parleu amb el Francesc, li envieu els dubtes. Nosaltres també ara farem la consulta amb el Francesc i en tot cas també us podem enviar algun correu electrònic, si el tenim, però contacteu amb ell. La Joana, perdona. Es pot fraccionar el pagament de la matrícula. Sí, com dèiem al principi, Joana, hi ha l'opció de pagar en 2 terminis. Un a l'inici i em sembla que l'altre és en el mes de novembre. Es pot fer en 2 pagaments, que això sabem que ajuda una mica també a organitzar l'economia personal de cadascú. A veure si hi ha alguna qüestió més. Quan serien aquests 2 pagaments? Clar, com dèiem, el primer és a l'inici de tot, quan us matriculeu, i el segon és al mes de novembre. Aquesta informació també, hi ha la normativa econòmica que també està penjada a la pàgina web, que sapigueu que a la pàgina web estem incorporant nous canvis molt recentment, per tant, si aneu entrant de forma freqüent anireu veient que apareixen noves informacions, perquè també estem fent tot un remodelament. L'Anna Saez ja s'està situant al final de la carrera, estàvem parlant al principi, l'Anna s'ha posat al final, diu com està l'índex d'inserció laboral? Doncs mira, Anna, podríem dir que ara mateix estem en un índex altíssim. Sabeu que hi ha una necessitat d'infermeria i més amb tota la situació de pandèmia. Per tant, estem rondant el 98% ben bo. Sobrepassant. Jo diria que el 100% perquè penseu que els hospitals tenen una mancança d'infermeres espectacular. O sigui, ara mateix tota la promoció que sortirà, si volgués, tindria feina només en el nostre entorn del Parc de Salut Mar. Exactament. I a part totes les ofertes que estem rebent, que també les anem penjant a la pàgina web, les ofertes laborals. Això vol dir que hi ha molta més demanda que professionals que estan sortint de les universitats. Això no només per aquest any, es preveu que serà així pels següents anys. Penseu que el nostre context és un país on la ràtio d'infermera-pacient és... Sí, exactament, i per tant falten infermeres. És una professió de futur en aquests moments. També és veritat que fa uns anys ens sobraven i havien de marxar a l'estranger a treballar i ara en falten. Inclús moltes companyes estan tornant perquè ara s'ofereixen algun tipus de condicions. A més, s'ha ajuntat també aquesta situació pandèmica que ha posat a la infermeria en el pla de mira, per dir-ho d'una manera, i que ha posat de manifest que aquestes ràtios tan baixes d'infermera-pacient són un perill, en el fons, vull dir, el que fan és anar en detriment de les cures, però també s'ha ajuntat en un moment en què hi ha moltes jubilacions. Hi ha un gran gruix d'infermeria que s'està jubilant, per tant, és important aquest relleu professional amb persones que siguin joves, que tots s'estiguin formant, i per tant, els índexs d'inserció laboral són altíssims. De fet, les companyes i companys de quart curs en breu tindran les seves jornades d'inserció laboral on tots els centres venen aquí a oferir les diferents ofertes que tenen. I com dèiem, si entreu a la pàgina web, a l'apartat de feina, veureu totes les ofertes actuals que ens estan arribant. I veureu que en els últims dies n'hi ha moltíssimes i que les condicions laborals són molt millors de les que s'oferien fa uns anys. Sí. És que ara mateix, fa 5 anys o menys, era impensable que t'oferissin un contracte de 2 anys en el mateix servei
i amb un sou com el que estan oferint, o sigui, i ara mateix estan oferint perquè no hi ha infermeres, en falta. Més preguntes? Hi ha persones que ja estan marxant, entenem que això vol dir que ja marxen amb totes les preguntes resoltes. Sobretot abans de marxar, recordeu, sisplau, donar resposta a aquesta breu enquesta, que ens ajudarà molt. I abans, mentre vam marxar i us surten més dubtes, doncs donar les gràcies a tots els assistents per haver estat aquí amb aquesta hora i mitja passada, la hora i mitja, ens hem passat ja gairebé 2 hores que portem. He de marxar moltes gràcies a tu, Cristina. Esperem veure's aviat. Sí. Esperem veure's a tots i totes molt aviat i que el que us hem explicat avui sigui del vostre gust, que us hagi agradat la proposta, que us vulgueu sumar a la comunitat de l'Estimat, que nosaltres estem aquí esperant-vos perquè ens formeu part. I com diu un exalumne nostre, que sempre que la sentim, ens diu que ja esteu més a la vora de ser més infermeres, així que molts ànims. I tant, la Raquel. Sí. Molt bé, doncs fins a la propera. Adéu a tothom. En G o la G Carbone ens diu adéu. Adéu i moltes gràcies a tu també. Fins aviat. La Maria Gil, també. Gràcies, Anet. Que vagi molt bé. A tu, adéu.